Gràcies per la vostra assistència. Benvinguts aquí a la festina de Sant Sadurní. President comarcal, alcaldes, no veig a l'alcaldessa, bé, alcaldes, consellera comarcal, i l'Isidre Aslo, que és el secretari general de DEC, i l'Esther Massana, de la Mancomunitat Paradès-Garraf. Senyores i senyors, gràcies per la vostra assistència. Avui per Sant Sadurní és un dels dies importants perquè tots junts, al Penedès Nord, segellarem una de les nostres feines que fa un temps que hem encaminat, que és de treballar conjuntament i d'ajudar a avançar tot el nostre territori i anar endavant des de tots els àmbits. I aquest és un d'ells, des de la promoció econòmica i també del comerç, del turisme, promocionar-nos tots i treballar conjuntament. Per tant, que espero que, com aquesta activitat tingui tant d'èxit com el que estem fent dels Camins del Riu, que puguem anar treballant i prosperant tots junts, perquè si nosaltres anem a una, el nostre territori també hi anirà. Tots ho sabem i en som prou coneixedors. Que sapigueu també que per un altre cantó també estem treballant el que vam parlar ja una vegada, del transport per mirar de connectar el nostre territori, el Penedès Nord, i que continuïm insistint a veure si realment ho aconseguim. Potser algun dia d'aquests també us demano que m'acompanyeu tots i que anem a demanar-ho tots agafats de la mà, així ens havien de fer més força. A part d'això, que ara ja els altres ja us presentaran i us explicaran tot com funcionarem i com anirà, aquest mes aquí a Sant Sadurní és el maig gastronòmic i els nostres restauradors i la gent de la gastronomia estan fent el maig gastronòmic. Per tant, us convidem a venir a visitar la fassina, a portar amics, a visitar les nostres caves, a visitar el que us interessi de Sant Sadurní, la ruta modernista, el que sigui, i llavors us quedeu a menjar, a dinar o a sopar, que veureu que en podreu provar bons productes aquí a casa nostra. Per tant, que sigueu benvinguts a Sant Sadurní, esteu tots convidats a visitar-nos i a promocionar i fomentar el turisme de la nostra comarca i, evidentment, també de Sant Sadurní. Un acte rellevant, és un acte important del Penedès i, en aquest cas, dels municipis que esteu a la zona que en denomineu Penedès Nord i que em sembla encertat. Les realitats econòmiques i socials que hi ha en els diferents territoris, i ara em refereixo en sentit ampli, per exemple, quan parlem de realitat econòmica, del que anomenem àmbit Penedès o vegueria Penedès, doncs és una realitat que l'anem trobant al dia a dia, és la que ens ajuda a construir aquest territori que volem definir d'aquesta manera, i dintre una realitat àmplia, doncs normalment també hi han d'haver les realitats més petites, no? Les realitats petites poden ser d'àmbit comarcal o poden ser realitats econòmiques també d'àmbit territorial que han vingut històricament lligades, i en aquest cas molt clar, per en aquest cas un riu que ha marcat un territori i que a més ha marcat una industrialització i una economia al voltant d'aquest territori i que ara doncs, correctament voleu desenvolupar amb aquest pla estratègic econòmic d'aquest territori. Per tant, sense allargar-me massa més, dir-vos que des del Consell Comarcal i des de la comarca de l'Alt Penedès doncs, teniu tot el recolzament en aquest àmbit i que pensem que la suma de tots és la que acaba fent que la realitat econòmica global és la que realment acabi funcionant i és la que ens interessa. I al final totes aquestes coses les acabem fent per les persones que viuen en aquests territoris, per les persones que es desenvolupen en aquests territoris i també en aquest cas per les empreses i les realitats empresarials que es desenvolupen en aquests diferents territoris. Per tant, com que en les properes intervencions ja s'explicaran més detalladament i tècnicament els propòsits del pla, jo aprofitaré per fer una mica d'història, que hauria d'entendre com hem arribat fins aquí i on volem arribar. Històricament, la zona que avui anomenem Penedès Nord, amb els nous municipis que aquí estan representats, ha estat una zona de molts intercanvis econòmics, degut a la proximitat i afinitat geogràfica. Els rius i carreteres han fet de nexe, d'unió entre els nuclis. I actualment tenim iniciatives des de l'administració molt ben consolidades, com la Mancomunitat de Municipis, la petita, o l'Escola Municipal, i d'altres de més noves i amb un gran potencial, com el Camí del Riu.
A nivell particular, també el volum de negoci entre empreses de la zona ha estat i és des de sempre molt, molt important. L'Ajuntament de Sant Sadurní ja fa uns anys que està apostant fort per la promoció econòmica. L'any 2013, l'Oficina de Promoció Econòmica Municipal es va transformar en l'espai Nexes, el centre de serveis a les empreses de Sant Sadurní, aglutinant en un mateix espai els serveis de promoció econòmica, d'ocupació i un viver d'empreses per emprenedors. Des de la seva creació, la voluntat de Nexes ha estat la de donar servei no només a Sant Sadurní, sinó tota la seva àrea d'influència. A dia d'avui ja tenim signats convenis de col·laboració amb Gelida, amb Torrelavit, Subirats, i de mica en mica anirem augmentant la llista. Des del primer moment, la Diputació de Barcelona i el Consell Comarcal han apostat per aquesta voluntat i any rere any hem pogut anar augmentant el nombre d'accions encaminades, orientades en aquest sentit. La que avui presentem és una acció important, de gran envergadura. Iniciem el procés de redacció d'un pla estratègic que ens ha de servir de guió perquè des dels municipis puguem enfocar les polítiques de promoció econòmica d'una manera coordinada i organitzada, amb la que tots hi sortim guanyant. La indústria, el comerç i la promoció turística seran els eixos principals del pla, amb l'objectiu de definir estratègies i accions que es puguin dur a terme amb un horitzó temporal de mig i llarg termini fins a l'any 2030. Es tractaran temes de gran interès, com la planificació estratègica del territori, la mobilitat, la connectivitat, la formació, l'emprenedoria o el sostre industrial. El tractament de molts d'aquests temes ja fa temps que es venen reivindicant des del teixit empresarial i des de les associacions d'empresaris, que demanen una racionalització i optimització de les polítiques. I la redacció d'aquest pla ha de ser una oportunitat per dir-hi la seva i aconseguir que la seva veu arribi de manera fluida a l'administració. Les intervencions que vindran a continuació donaran una visió més tècnica del pla, però abans de cedir la paraula vull fer un públic agraïment a les entitats que ens donen suport i col·laboren amb el projecte. A banda dels nous municipis, mencionar la Diputació de Barcelona, el Consell Comarcal de l'Alt Penedès, el Servei d'Ocupació de Catalunya, la Mancomunitat Penedès-Garraf, l'ADEC a través del seu Consorci de Serveis Empresarials i també reconèixer especialment la professionalitat i gran dedicació del personal tècnic d'Annexes, així com el de tots els ajuntaments implicats.